perquè no ens volem fer rics. No, és un cinema al servei de la gent. Aquí el més important és la gent. I no que vingui molta gent, que la gent surti contenta i que vingui en confiança, perquè els hi farem una bona programació i en català i a bons preus i tot plegat. Això és el que més... A mi el que m'importa és la gent. Les sales les hem fet noves. La pantalla és nova, les butaques són noves, hem reduït l'aforament perquè la gent puguin tenir la distància correcta, perquè no se'ls tiri la pantalla a sobre, vermelles i negres al vermell de Minelli. Ara la projecció és molt important i avui en dia doncs, hem anat a buscar els millors projectors digitals que hi ha, que són els Christie's, que són espectaculars. Jo estic absolutament emocionat d'una cosa, com a cineasta, et parlo, que és la relació que s'estableix a cada una de les 4 sales entre l'espectador i la pantalla. Donem un valor afegit a les pel·lícules. Per això tenim la complicitat de les distribuïdores, perquè les pel·lícules, en lloc de quedar-se més tristes i soles que la una als magatzems, aquí els hi donem una altra volta. Jo sóc molt tossut i crec que cobrim un buit que és el que t'he explicat, que està buit, no? En segon lloc, perquè no ens volem fer rics. No, és un cinema al servei de la gent. Aquí el més important és la gent. I no que vingui molta gent, que la gent surti contenta i que vingui en confiança, perquè els hi farem una bona programació i en català i a bons preus i tot plegat. Això és el que més... A mi el que m'importa és la gent. Tot es passarà a la tarda nit, 4, 6, 8 i 10, tot. Les catalanes en català, les xilenes en xilè i les espanyoles que puguem passar també, però l'altre tot subtitulat en català. O sigui, la gent pot tenir la confiança de que vindran aquí i el tema del català, almenys aquest cine, pel seu compte, sense ajuts gairebé de ningú, ho hem fet. I les catalanes les passem subtitulades a l'anglès, per 2 motius. Un, per si els guiris que vinguin aquí perquè és versió original, que no necessiten llegir el català, puguin veure les catalanes també que estaran subtitulades en la llengua franca d'avui dia, que és l'anglès. I una altra, que potser és més important que la primera, una història d'autoestima, perquè la gent vegi que les pel·lícules catalanes les passegem pel món subtitulades en anglès, que no és que interessin per catalanes. Farem unes matinals que, això sí que serà doblat al català, però que a més de dibuixos animats i pel·lícules de les que ens considerem per canalla, posarem pels nanos, hem doblat, això sí, el català, of course, posem Cinema Paradiso. No, perquè els pares puguin portar la canalla i ensenyar el que és la màgia del cinema. Bé, el cinema s'ha de veure al cine, no amb una tablet, ni el d'això. Els nens neixen amb un dit estirat ja per pitjar qualsevol tablet. No. A la tablet el que és de la tablet i al cinema el que és del cinema. Posem en una sala, no em facis dir quina, 12 anys d'esclavitud, pel·lícula fantàstica. En una altra sala posem L'avi que va saltar per les finestres, que s'acaba d'estrenar i que ja ha saltat, evidentment. I en una altra sala, una pel·lícula molt maca, musical, que jo no coneixia i quan l'he vist m'he quedat a dir, que se'n diu Surt el sol a Edimburg. Dia 18, surt el sol a Edimburg. No sé si m'enteneu. I en una altra sala posem una pel·lícula meva que jo no volia posar perquè pensava, ostres, perquè no diguin que és el cine d'Aventura, però és que la gent m'ha apretat tant que la posarem, que es diu Any de Gràcia.